finca Can Estella és un miracle. Tan a prop de Barcelona i tan fàcil oblidar d'on venies un cop et submergeixes en una masia pairal del 1800 envoltada de boscos i de vinyes. Totes les opcions de la visita tenen plats impressionants per acompanyar els seus vins i caves deliciosos. Te'ls pots prendre en aquest pati, en un pícnic al mig de les vinyes o en aquesta impressionant porxada, que és un mirador de vinyes. És una visita plena de sorpreses històriques. Tafaneja els interiors d'una casa pairal amb celler, Deixa't seduir pels detalls estira les cames amb amics, en parella, o en família perquè és una destinació ideal per nens. i abans de marxar, fes un cop d'ull a la botiga, igual d'encantadora que tota la resta. Ens fem una altra foto abans de marxar?